Senyor Dalmau, senyora Clotet, Grijelmo, estimada Boades, m'han arribat uns vídeos de YouTube on, d'una forma molt dissimulada, us postuleu com a protagonistes del webdoc amb títol de l'amiga Neus Ballús. Doncs bé, us diré, primer, que el webdoc ja s'ha rodat i, per tant, no podeu ser protagonistes d'aquesta fabulosa història. Però us diré, en pro de l'esperança, que com que es tracta d'un projecte participatiu, d'un webdoc participatiu, vosaltres, quan el visioneu, també hi podreu dir la vostra com a exalumnes cèlebres de la Universitat Pompeu Fabra. Per tant, us recomano que el dia 25 visioneu aquest documental, que ja estarà en línia, i també us recomano, molt efusivament, que vingueu a l'estrena del documental amb la directora de la pel·lícula, amb la Neus Ballús. Això serà el vespre de dimecres 25 al CCCB, el Centre de Cultura Contemporània de Barcelona. I deixeu-me que acabi amb un altre consell. Tots heu triomfat a la vida, ho heu petat, per dir-ho d'alguna manera. Com pot ser que aneu amb aquests telèfons mòbils amb aquesta càmera frontal tan lamentable? Si us plau, canvieu-vos el telèfon i mireu el webdoc amb títol. No us el perdeu.